A Jardinitis ens hem especialitzat des de fa bastant temps en la venda i construcció de casetes de fusta com aquesta. Això és un model infantil, és el model Moby Dick, és el que més venem actualment a la nostra botiga. Però bueno, hi ha casetes de tot tipus, hi ha llenyers, coberts per guardar eines, casetes infantils com aquesta, o fins i tot bungalows molt més grans on podríem fins i tot adequar-hi una vivenda. El més important a l'hora de triar un model o un altre, sobretot, és el gruix de la fusta. En aquest cas és una fusta encadellada de 21 mil·límetres. Hi ha gruixos inferiors, que serien a partir de 13 mil·límetres, per casetes molt petites o coberts i llenyers, 19 mil·límetres per casetes una mica inferiors en qualitat a aquesta, i a partir d'aquesta 28 mil·límetres seria una mida ja per una caseta bona, i hi ha fins a 50 i escaig o 70 mil·límetres per casetes tipus bungalows en les que ja hi podem fer una vivenda. És molt més important el gruix de les lames, el gruix de les parets, que no pas el tipus de fusta. La majoria sol ser o pi cooperitzat per exterior o bé avet nòrdic sense tractar, però encara més bo que la fusta de pi. Totes les casetes venen amb terra i amb tela asfàltica per aïllar-les de l'exterior, de manera que poden anar fora i no passa res quan plou, ni entra l'aigua ni la fusta es fa malbé. Un cop muntades les casetes, l'única cosa que hem de fer es recomana, per protegir la fusta i per evitar que es degradi el color de la fusta, el color natural de la fusta s'enfosqueixi, és fer-hi una capa o bé d'oli de teca o de vernís d'exterior o fins i tot d'un esmalt d'exterior, la podem pintar de qualsevol color. L'altra cosa important a l'hora de tenir en compte quin model triem és si és un model de fusta encadellada, com aquest, més costós, més laboriós a l'hora de muntar, però molt més segur i molt més estable quan ja la tenim muntada, o bé un model més senzill amb fusta en plafons, que serien les 3 parets, el frontal i les 2 vessants de la teulada i el terra. Són més ràpides de muntar, però no són tan estables ni resisteixen tan bé com les de fusta encadellada a les tempestes o als forts vents.